El Jardí dels Mandales. Bona tarda. Obrim la porta del Jardí dels Mandales. Benvinguts. Hora d'encetar l'espai de psicologia i de psiquiatria amb l'Institut de la Ment. Avui, com vam anunciar la passada setmana, parlant de les lleis. Llei de drets i obligacions dels usuaris sanitaris i professionals, així com de la històrica compartida al Principat d'Andorra. I, com no, està amb nosaltres el doctor Joan Escoter, que a més és president del Comitè d'Ètica Assistencial del SAS. Joan, bona tarda, benvingut. Hola, molt bona tarda. Primer de tot, perquè ens posis una miqueta d'antecedents. Sabem tots que et dediques a la psiquiatria, que estàs al capdavant d'aquests programes i de l'Institut de la Ment, però com a president del Comitè d'Ètica Assistencial del SAS, quina és la teva funció? Sí, en primer lloc haig de dir que la bioètica, és a dir, la ètica aplicada a la part biològica d'assistència sanitària, sempre m'ha motivat molt. Per això al seu moment ja vaig fer un màster, i per això també des del començament vaig intentar formar part del Comitè d'Ètica Assistencial del SAS, no? Per tant, ara tot el que pugui dir en aquest programa ja no té res a veure com a psiquiatre, sinó com a persona que m'ha motivat l'ètica. Llavors, el Comitè d'Ètica Assistencial és un òrgan que ja fa anys que existeix a Andorra, que també històricament existeix a Espanya, a França, jo diria a totes les nacions europees, que el que pretén, per això es diu Comitè d'Ètica Assistencial, el que pretén és ajudar quan un professional sanitari ha de prendre alguna decisió i té un conflicte ètic, que això per desgràcia passa moltes vegades, aquest professional sanitari, en aquest cas aquí a Andorra, tant si és del SAS com si no és del SAS, ho pot fer, pot demanar consulta o opinió al Comitè d'Ètica Assistencial plantejant la situació, el comitè fa una resolució, diguem-ne, diu en aquestes circumstàncies, d'aquesta manera, a nosaltres ens sembla que la millor decisió és aquesta, el professional pot fer cas o no fer cas en aquesta opinió. Tampoc no està obligat, no, en el cas? Primer, fins i tot és secret, entre cometes, que un professional faci aquesta consulta, i sí que recomana però és una decisió d'ell, que l'escrigui la història, que l'ha fet i el que li ha dit el comitè d'ètica, però pot no escriure la història, pot no dir-ho a ningú, sinó que en definitiva ell demana l'opinió d'uns experts, que a més serà més d'una persona, serà tot un grup, 7, 8, 10 persones, perquè li donguin argumentada quina és la decisió en aquell moment, o sigui, amb aquella assistència concreta, amb aquelles circumstàncies, quina és la millor decisió. Teniu que actuar molt sovint? Hi ha moltes consultes o són coses molt puntuals? Bé, passa com a la majoria de comitès d'ètica assistencials estan vinculats a tot arreu del món a un hospital, no? Perquè això vol dir, doncs, en un hospital, fins i tot en consulta externa. Llavors a nosaltres ens passa com amb la majoria, és a dir, les consultes són molt puntuals, molt esporàdiques, perquè també el professional pot tenir ja el seu criteri, és a dir, és en casos molt excepcionals que es demana. Sí que a vegades se'ns concentren, potser en poc temps, 2 o 3, i després ens podem passar uns mesos que no n'hi hagi cap altre. Llavors, clar, a mi un dels temes que em motiva més a nivell, diguem-ne, ètic, en aquest cas, o de bioètica, és que fa cosa d'un any i més d'un any, és a dir, en concret el 23 de novembre del 2017, es va aprovar una llei aquí al Principat d'Andorra, que es diu Llei 20 del 2017, del 27 d'octubre, i que l'anomenament és de drets i deures dels usuaris i dels professionals del sistema sanitari i sobre la història clínica. És a dir, tal com es veu, té com a 2 apartats que pràcticament de la història clínica sí que se'n parla força o se n'ha parlat més, de l'altra part no se'n parla quasi o se'n parla molt poc, portem més d'un any i d'alguna manera hi ha un abans i un després d'aquesta llei. És a dir, aquesta llei emmarca, que ara en podem parlar, molts aspectes que condicionen, ja diu l'enunciat,
drets i deures, les dues coses, que allà on hi ha drets hi ha deures, i quan és per llei vol dir que si després no es compleix hi pot haver penalitzacions, i està parlant tant dels usuaris com dels professionals del sistema sanitari. És a dir, a veure, és una llei que jo penso que està molt ben feta, ha agafat bàsicament el sistema català, espanyol i també de França, i l'ha adaptat aquí, i allà aquí hi havia experiència d'uns 15 o 20 anys, hi ha hagut assessorament, però que sí que és important és que, que se sàpiga i obliga, insisteixo, tots els professionals en qualsevol moment també som usuaris. Per tant, d'alguna manera obliga a tothom que està al Principat d'Andorra. Una llei molt extensa, amb molts articles i si no m'equivoco, té 7 capítols. De tot aquest ventall tan ampli de la llei, de drets i de deures, quins són els punts en què hem de tenir més atenció o els més desconeguts, o de quin se'n parla més i de quin no se'n parla però s'hauria de parlar? Bueno, jo penso que tots són importants, és a dir, en un moment donat, per a aquella persona i aquella situació, li pot ser extraordinàriament important que la llei ho està regulant. Per exemple, hi ha una introducció, molt bé, però després diu secció primera, dret a la informació. I llavors ja concreta, per exemple, informació sobre l'accés a l'assistència sanitària. Per exemple, desenvolupar això, en realitat el que està dient és que la persona té dret, i ara ja ho lligo amb la història clínica, té dret a saber què s'ha escrit a la història clínica d'ell. I té dret a que segons què no hi consti, si el pot perjudicar. No? Però això ja ho està regulant. Per exemple, la secció segona, dret a l'autonomia, està parlant del consentiment informat. Després hi ha més matisos, és a dir, rebuig del tractament, revocació del consentiment, però està regulant el consentiment informat. Una cosa que ens sembla tan lògica, que de fet el SAS ja ho aplicava abans de que sortís la llei, però ara és per llei, és a dir, qualsevol intervenció mínimament agressiva, per mi mínimament agressiva ja és més que una extracció sanguínia, la persona ha de donar el consentiment d'una manera clara, sense cap mena de dubte, després d'haver tingut la informació dels pros i dels contres de fer allò. Quan dic allò, dic una intervenció, una biòpsia, amb els pros i els contres. Un consentiment per escrit, no? Allò que et donen uns fulls. Sí. A veure, això fa por d'entrada. Com que ho regula, sí. A veure, per què es fa per escrit? És a dir, per escrit és bàsicament perquè quedi constància que aquella persona ha rebut aquella informació, per tant ha d'estar escrita la informació i sabem pros i contres. També, per exemple, si opta per no operar-se, per dir el cas més simple, també se li ha de dir, i per escrit, primer de paraula i després per escrit, quines implicacions tindrà que ell o ella prefereix no operar-se. I també hi ha la revocació, és a dir, jo puc he donat el consentiment previ a la programació d'una operació i és igual el motiu, però si al mateix moment de l'operació, unes hores abans, dic que no, és que no. Per exemple, aquí també el que està regulant, clarament, una cosa que sembla òbvia però que no és tan òbvia a vegades amb els professionals, és que un professional sanitari pot indicar, posem, un tipus d'intervenció, no sé, quimioteràpia o d'operació o del que sigui, i si la persona pel seu dret d'autonomia decideix que no, encara que el metge pensa que l'ideal seria que sí, aquest professional sanitari metge l'ha de continuar tractant. No és lo d'abans, que era una mica jo li proposo això, si vostè no hi està d'acord, vagi a buscar un altre professional. I ha de buscar solucions adients a aquest rebuig, per exemple, de la quimio que ha dit el pacient, ha de buscar-li alternatives? Sí, o sigui, que enfoca la llei, enfoca en què l'essència de tot és el pacient. Per tant, el pacient ha d'estar informat, té autonomia per decidir que sí o que no, o fins a quin grau,
el que sigui, i en canvi el professional amb aquesta autonomia exercida pel pacient és el que s'ha d'adaptar. I ara poso un cas, si voleu, una miqueta absurd tampoc no ho és, perquè passa i passarà, no? Una persona que a la millor amb un càncer se li indica intervenció quirúrgica i quimioteràpia, i se li explica bé i no hi ha cap altra justificació, que la persona té la informació i diu, sí, però jo no vull operació. Doncs l'equip d'oncologia o l'equip que l'està atenent té l'obligació, amb els mitjans tècnics que hi hagin, renunciant a l'operació, aplicar el millor possible. Això sembla no res, però és molt, perquè canvia el paradigma de que el professional, fins i tot amb els criteris científics, seria millor l'operació, primer posem, o fer operació, però bueno, si aquella persona, i és igual el motiu, aquella persona no vol la vol, i se li explica pros i contres, però continua no volent-la, l'equip li ha de donar el millor possible sense l'operació. I aquí seria una consulta per part del professional dins del vostre equip ètic, de dir, mira, m'ha passat això per un tiro perquè va en contra de la meva manera de creure que hem de tractar aquesta malaltia o no? No seria en aquest cas ara, quan no hi havia la llei, podia ser un motiu de consulta. En aquest cas ja no, perquè la llei ho diu ben clar, és a dir, el professional ha d'oferir la millor tècnica del que accepta el pacient. O sigui, a partir d'ara ja no hi ha dubte ni ja em tiro enrere, jo això no ho tracto perquè va en contra meva, sinó que té l'obligació de fer un canvi a tot aquest sistema d'ajuda per vèncer aquesta malaltia. Sí, o sigui, ha d'aplicar la tècnica que permet la ciència i que permet el lloc on treballa la persona, si no el pot derivar, la millor possible, encara que sigui renunciant a una part que el professional pensa que s'equivoca el pacient, però que el pacient renuncia. No? El conflicte ètic a vegades és més d'un altre estil. No vull posar cap exemple concret, perquè si no sense voler sortiria, però és quan hi ha com a dos mals menors, o majors, és igual, dos situacions, totes dues dolentes o negatives, no? Doncs què ha de fer el professional en aquell moment? No? Perquè hi hagi un conflicte ètic de comitè d'ètica assistencial, sempre ha de ser un aspecte legal, és a dir, que la llei ho permet. Si la llei no ho permet, no hi ha conflicte, perquè els professionals sanitaris han d'aplicar la llei, lògicament, i que dins d'aquesta aplicació hi pot haver dubtes, no? de quin és millor, no sé, a la millor seria la situació perquè hi han dos familiars i un opina una cosa i l'altre opina una altra, i la persona, per exemple, no tenia voluntats anticipades i està inconscient. Aquest seria un exemple que ara podem empalmar amb voluntats anticipades, no? Si no se sap què volia aquella persona quan està en aquella situació que no té consciència, que no pot opinar, què s'ha de fer? Si un fill diu una cosa i un altre diu una altra, què ha de fer el professional? Podria donar-se un cas així, que llavors, sempre dins de la legalitat, doncs que en aquell moment el professional, per no sentir-se tan sol, poder demanar l'opinió al comitè d'ètica assistencial. Anem cap a aquest tema, que ja hem inclòs una miqueta, allò de les voluntats. Sí, per exemple, un dels articles que limita, que ja condiciona la llei, seria voluntats anticipades. Clar, voluntats anticipades, en definitiva, el que està dient és jo m'anticipo a que al davant d'una situació concreta que no se me pugui preguntar perquè estaré inconscient, estaré en coma, posem, què vull que se me faci en aquella situació. Per exemple, quedarem coma per tota la vida i a més inconscient, vull que sí, que se me mantingui amb aquesta manera de viure artificial, o si passés això jo ja dic que no, ara que estic bé, i que per tant ja no se me connecti la màquina.
que si jo això ho dic major d'edat o amb unes condicions que diu la llei, en condicions òptimes que queda molt clar que n'era conscient, si la llei ho permet, el professional té l'obligació d'executar-ho. Llavors sí que es pot, independentment de que els fills opinin o la dona o el marit opinin el contrari. Clar, perquè ara anava a dir, quan arriba aquest moment i hi ha uns fills que diuen no, intentem-ho. No. Amb la llei d'ara Sí. és un dels exemples que canvia radicalment. És a dir, s'ha de si fer el hi ha que ha un dit paper el- per escrit o està escrit a la història clínica, és a dir, si hi ha constància sense cap mena de dubte que aquella persona, qualsevol de nosaltres, en aquell Ho va moment dir. que estava bé, preveient aquesta situació i que es dona ara la situació, no vol, per exemple, continuar enxufat amb una màquina i viure de manera vegetativa, ara poso un Sí. exemple, el món sanitari ho ha d'aplicar. Per molt que diguin els fills que no. Sí. Precisament això serveix per això, per evitar que sigui una altra persona la que opini. preveu. Clar, de fet, jo ara no vull entrar, si es llegeix bé la llei, llavors ho intenta, el tema de voluntats anticipades ho intenta regular molt bé, intenta que sigui a través de la via d'un notari, amb uns testimonis, sigui a través de constància amb el metge que l'està tractant i que quedi ben escrit que és allò, el que vol, no? Perquè no hi hagi cap mena de dubte. I si en un moment donat intervingués un batlle, mirant tota aquesta informació, el batlle hauria d'executar la llei, i la llei diu que si jo he dit anticipadament tal cosa, s'ha de fer tal cosa. I quan es fan aquestes voluntats? Perquè es fa quan saps que tens una malaltia terminal? Es fa un dia... Perquè no crec que ningú així s'aixequi i digui demà vaig al notari a fer-me... A veure, l'experiència demostra en llocs com Catalunya, que fa més de 20 anys que hi ha la llei, i amb això és molt similar, que és molt baix el número de la població que té voluntats anticipades fetes. Quan seria l'ideal? En qualsevol moment. També se li havia arribat a dir testament vital, testament fet en vida, de cara a la vida. Jo recomanaria, això és cadascú, no?, que ho fes en qualsevol moment, perquè un accident de circulació, posem, i quedar en aquest estat vegetatiu, ens pot passar a tots a qualsevol moment. També és cert que si l'acompanyant més pròxim, marit o muller, o els fills majors d'edat, tots tenen molt clar el que volia la persona, en teoria, explicant-li a la persona que ha de decidir, posem de cuidats intensius, si continua aplicant, no sé, diàlisis o unes màquines determinades, si li expliquen, aquest metge ha de fer el que diuen aquests familiars. Doncs clar, sempre hi pot haver el dubte. Clar. I aquestes voluntats es fan igualment quan vas a fer un testament, per exemple, un testament de deixar algú amb herència als teus béns, es pot afegir això? No, són coses diferents. És a dir, per donar màxima garantia que no hi hagi dubte, la llei sí que diu que sigui a través d'un acte notarial. Qualsevol acte notarial és, d'alguna manera, a nivell legal, és aquí a Andorra, com en molts altres llocs, el notari és el que dona fe d'una cosa, i d'entrada, si hi ha un acte notarial, és a dir, signat pel notari, ningú pot dubtar que el que està escrit allò és veritat. Ara, les voluntats anticipades funcionen una mica com el testament. Jo puc anar avui amb un notari, em fa aquest paper, no té per què tenir gaire cost, però demà passat canviar, o em fa aquest paper, jo li he entregat al metge, consta la història, posem, el metge que m'està tenint ja d'aquell càncer o de lo que sigui ja ho té present, però jo puc canviar, mentre les meves facultats mentals estiguin capacitades, jo ho puc canviar en qualsevol minut o segon. I això ja està contemplat per la llei i tot això ja és estricte. Molt bé. Més cosetes que tenim. No tenim gaire temps, però encara hi podem afegir uns quants punts que són interessants. Voluntat post-mortem. Què és voluntat post-mortem? Bueno, la voluntat post-mortem és un tema que sembla també una tonteria, però no ho és gens. És a dir, la història clínica, quan la persona mor, qui té dret a accedir-hi? Ara poden sortir moltes coses, des de la millor infidelitats fins a malalties que la família no sap, no? Té dret
els familiars a tenir accés a aquesta informació, o aquesta informació queda bloquejada per tota la vida. Bueno, ho regula. Clar, perquè hi ha casos que els familiars demanin una història clínica per assabentar-se de que ha passat alguna cosa o alguna infidelitat o qualsevol altra cosa en la vida a veure, per un tema més simple, això ja és relativament freqüent, malalties genètiques de transmissió de pares a fills, doncs pot ser de molt interès mirar la història clínica de la persona morta. Bé, bàsicament amb la idea de l'autonomia d'abans, la idea que hi ha d'haver és es pot mirar per unes coses determinades, però només per aquelles coses, no el conjunt. Concret, molt bé. No? I llavors també ho regula. Per exemple, una de les coses que regula, que a mi em sembla que és també molt útil, és el dret a un tractament digne. Per exemple, l'atenció espiritual quan la persona està en una situació determinada. El tractament digne sembla una tonteria, però també és molt, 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 molt important, no? De dir, és a dir, una cosa és l'eutanàsia, que jo ara no m'hi poso, i l'altra és fins on ha d'arribar la tècnica per allargar la vida d'aquella persona, sabent que també es morirà. No? Doncs aquest límit digne, la paraula digne és molt maca, sembla, bueno, ho regula, és a dir, no és el metge que decideix, vale, doncs faig això, això, o al revés, no faig això, si la persona bueno, ho vol o no. Ho vol. Això seria una miqueta també les mesures contra el sofriment i l'agonia, no?, d'alguna manera. Sí. Per exemple, un altre tema que, bueno, aquí no se n'ha parlat i bueno, podria tenir importància en un moment donat, és l'objecció de consciència dels professionals. És a dir, bueno, fins a on una empresa pot obligar a un professional, posem un metge, a utilitzar aquella tècnica o a fer aquella intervenció si el professional per objecció de consciència no hi està d'acord. Això, per exemple, al Principat ara no que jo sàpigui no hi ha hagut situacions, però per exemple en nacions on hi ha avortament, doncs fins a quin punt un organisme, un hospital pot obligar amb un ginecòleg a participar en avortaments. Queda clar que per objecció de consciència, si aquell ginecòleg no hi està d'acord, no se'l podria obligar. Jo he dit això, com a la millor podria aparèixer un metge testimoni de Jehovà, doncs a la millor segons quin tipus de situació no podria, o segons quin infermer, és a dir, ho intenta regular. Vale. Això ho respecta, o sigui, la llei amb això no obliga, bueno, concreta més, és a dir, per exemple, amb això també hi és un petit matís, hi ha el que es diu l'objecció sobrevinguda, que és un tema molt delicat, no? A mi em contracten i em diuen que hauré de fer això, i ho accepto, al nivell que sigui, i després posem això, m'he fet testimoni de Jehovà i dic, doncs ara jo no vull participar en la transfusió sanguínia. Clar, que és una objecció sobrevinguda, que bueno, l'empresa a la millor llavors hauria de desplaçar aquella persona, si estava en un lloc on tocava la sang, l'hauria de desplaçar com a tècnic o tal en un altre lloc, si pot. Són petits matisos que intenta regular, insisteixo, tant l'usuari com els professionals. Dona protecció jurídica a tots, no? Doncs hi ha molts més punts per tractar, ens queden poquets minutets, però entraríem ja també, perquè clar, també hem de parlar de quan el pacient és un menor, i tot això també està contemplat ara per llei, no? Tant el dret del menor a la informació, les voluntats anticipades del menor, que això també ens... Ja només la frase ja causa patiment, no? Demanar-li a un menor unes voluntats anticipades, no? Però són coses que estan tractant i que s'estan tractant amb aquesta llei que és del 2017, que és relativament nova. No sé si podem fer una petita pinzellada abans de tancar l'espai. A veure, una mica pel damunt molt ràpid, perquè el que jo pretenia amb això és sensibilitzar perquè, bueno, qui tingui una mica d'interès l'agafi, se l'imprimeixi, s'ho miri, que penso que, i a la millor agafi només el capítol que li interessa més, que és molt interessant. Que la paraula menor en realitat vol dir menor d'edat, que aquí, al Principat, com la majoria de nacions d'Europa, vol dir 18 anys. Però, en canvi, menor mental, per prendre decisions
de segons quines coses. Hi ha persones amb 16-17 anys que estan totalment capacitades, i per segons quines coses a la millor amb 14. Bé, de la mateixa manera que el dret civil aquí a Andorra protegia molt les decisions de persona emancipada amb 16 anys, que és lliure de fer el que vulgui, però en canvi no té els 18 i no podrà votar, d'alguna manera aquest codi, aquesta llei, jo penso que està molt ben feta, perquè amb això sí que diferencia una mica de Catalunya. Dona molt més poder al menor de 16 anys per decidir si es vol operar o no. Fixeu-vos la situació que seria com a absurda, no? Un noi de 17 anys, bastant independent, que li fes por una operació, no volgués, els pares, com que no té 18, és utòpic, però perquè ens entenguem, li imposessin l'operació i el nen quedés malament, a més. Es compliqués l'operació, sense malpraxis ni res, i quedés lesionat per tota la vida. Ja seria un trauma a tots nivells, físic i psicològic. Sí, però en aquest cas seria... Els pares han imposat amb aquest nen que no vol l'operació i, a més amb unes conseqüències nefastes. Bueno, per tant, ara la llei regula respectar la decisió del menor. A partir dels 16, si aquell nen, un menor d'edat, entén el que se li està dient, és ell el que decideix. Bàsicament aquest seria l'esquema, no els pares. I cuidado, que això també vol dir, s'ha de mirar, perquè hi ha la llei i després s'haurà d'anar desenvolupant en coses concretes. Que una persona, per exemple, té 17 anys, típic, noia, 17 anys, consulta el ginecòleg, que si hi ha anticonceptius, que si relacions sexuals, se li ha de dir als pares? Jo hi he entès que no, tal com està regulada. Si la noia diu no vull que ho sàpiguen els pares, que vinc al ginecòleg i que et donguin, perquè, i tampoc poden demanar l'historial clínic d'aquesta persona sense motiu. No. O sigui, veieu com intervé en molts aspectes, és a dir, en una família concreta, una persona, al davant d'una situació, pot consultar la llei, veurà lo global, després, com que hi ha coses que s'han de matitzar i interpretar, això farà falta uns quants anys d'experiència, però jo penso que és extraordinàriament interessant tenir consciència. Sí, aquesta llei va bé a tothom. De fet, el Comitè d'Ètica Assistencial ens havíem trobat moltes vegades que amb demandes concretes de professionals havien tingut de dir no podem donar una resposta perquè com que no hi ha una llei que marqui aquesta demanda, no sabem si seria legal o no fer tal cosa. Ara, amb aquest marc, tot ja ha quedat molt més clar. Doncs també ens ha quedat molt més clar que existeix aquesta llei, que tenim aquests drets i també aquests deures, que els tenim els usuaris però també els professionals, i que tot és per bé, tot és per positiu i per avançar. Però ens queden punts a tractar. Avui ho tenim que deixar aquí, però la setmana propera podíem tractar aquest punt tan interessant que és la història clínica compartida, que se n'ha parlat tant, que anem difós tant la notícia d'aquesta història clínica compartida, però podem especificar també pros, contres i en què consisteix. Molt bé, doncs la setmana que ve en parlem. Moltes gràcies a doctor Joan Escoter. Avui no ha vingut com a psiquiatre de l'Institut de la Ment, sinó com a president del Comitè d'Ètica Assistencial del SAS, per donar a conèixer aquesta llei 20 del 2007, del 27 d'octubre. Serà fins la propera setmana. Molt bé, moltes gràcies. I fins aquí el Jardí dels Mandales, el vostre espai de salut, de consells, de psicologia i psiquiatria. Us esperem la propera setmana. Que sigueu molt feliços. Com sempre, us ha parlat i us ha acompanyat Lourdes Prat. Ha estat un plaer.